de les fugues per les quals perdem la nostra autoconfiança, perdem la nostra seguretat en nosaltres mateixes, deixem d'estimar-nos, deixem de veure'ns. I quina és aquesta fuga? Doncs l'intent de fer-nos perfectes o l'intent de ser perfectes. I recordaràs que ja t'he parlat alguna vegada, més d'una vegada, perquè la perfecció i l'autoexigència són dues característiques que em trobo molt a les sessions amb les persones amb què treballo. Normalment sou persones molt autoexigents, també exigents amb els altres, però sobretot amb vosaltres mateixes, no? És llavors quan hi ha aquella ràbia per sota, no? Quan estàs fent una quantitat d'esforç sobrehumà per intentar donar el màxim de tu i no reps aquell reconeixement, no? Aquella validació, aquella ei, molt bé, no? I és molt interessant, perquè això ens ve d'estratègies molt antigues, molt antigues. Són estratègies d'aquelles de quan érem petites, no? En què si ho fèiem les coses bé, i bé volia dir com ens havien dit que s'havien de fer, és a dir, si complíem expectatives, i un altre dia també et parlava de les expectatives, llavors eren vàlides, no? Llavors eren bones, llavors allò estava permès, no? Però quan ens escapàvem d'aquestes línies, allò era invàlid, no? Clar, què passa? Que, evidentment, mitjançant l'educació i tot el que ens influeix, perquè sempre et dic que som persones molt influenciables, que el nostre medi ambient que ens envolta ens influeix d'una manera que no ens n'adonem. I això també és ser honesta amb una mateixa, no? És a dir, no som invulnerables, no som resistents a tot, més aviat som éssers molt sensibles i que, com sempre et dic, sempre estem intentant sobreviure, no? Sempre estem intentant fer-ho el millor possible, prendre la millor decisió possible per evitar aquell dolor de l'error, no? I avui et deia, doncs, amb aquest intent, quan estàs intentant ser perfecta, és una de les vies per les quals et pots estar perdent de tu. Per què? I no vull que em malinterpretis, no vull que pensis, bueno, és que a mi m'agrada fer les coses bé, no? És que hem de millorar, hem de créixer. Totalment d'acord. De fet, jo soc una ultra fan de l'aprenentatge, del reaprenentatge i del creixement, m'encanta. Però una cosa és créixer, una cosa és aprendre, una altra cosa és matxacar-te perquè no ets la imatge que tens al cap que hauries de ser per ser vàlida. Aquella sensació de que quan guanyes un parell de quilos et sents horrorosa o quan et saltes el que és per tu la dieta ideal et sents fatal, quan fas arribes tard, quan ets una persona ultrapuntual, arribes tard, et sents fatal. Sempre et dic, tot ho fem per anar cap al plaer i per fugir del dolor i no estic dient que no es pugui sentir això. Sempre et dic, deixa't sentir el que sents, totes les emocions són legítimes. Però hi ha un tros diferent entre reconèixer com ets, reconèixer qui ets i permetre't créixer en lloc de el que solem fer és no sé qui soc, no sé com soc, però en realitat, sinó que el que tinc és una imatge de mi basada en les opinions, en els prejudicis i en totes les històries que ens han explicat sobre nosaltres i totes les històries que ens hem explicat sobre nosaltres. I al final tenim un cacau mental que quan veniu a veure'm i us dic, bueno, què vols? Amb què vols que t'ajudi? A on vols anar? On vols que t'acompanyi? Normalment us quedeu amb cara de no en tinc idea, no ho sé. Si et passa això, t'animo a que aprenguis a descobrir-te, que aprenguis a desxifrar les teves sensacions i les teves emocions. Al post de fa un parell de dies et deia que les emocions són la porta a tu mateixa, perquè t'estan parlant, t'estan dient coses de tu. Les emocions l'únic que volen és protegir-te, venen del nostre sistema nerviós. Quan detecta una necessitat no satisfeta, pam, te ve una emoció i et diu, ei,
Corre, mou-te, fes alguna cosa, perquè no et sents segura, perquè no et sents reconeguda, perquè no et sents connectada, perquè no et sents lliure, perquè t'estàs avorrint, perquè et sents superestancada i no estàs creixent. Tots aquests dolors el que fan és moure'ns. Per això el dolor en realitat és un gran aliat nostre, però sobretot si el sabem utilitzar i no ens deixem matxacar per aquest dolor. El que et vull proposar avui és que t'observis no des del judici i des de l'avaluació, que és el que estàs acostumada a fer, i és el que et surt primer, i si t'hi fixes estàs acostumada també a veure els altres amb aquest mateix filtre del judici i l'exigència, no? El hauríem de ser com jo crec que haurien de ser, no? La realitat hauria de ser d'una manera que jo crec que seria la justa, no? Aquesta trampa de la justícia. I patim molt, i no només patim molt nosaltres, sinó que no ens permetem experimentar el present tal i com és. No ens permetem deixar-nos sentir el que hi ha tal i com és, perquè el que estem experimentant és hi ha això i estic experimentant un rebuig d'això que hi ha. I ho estem vivint més aviat des del rebuig, des del dolor de no és com vull que sigui. En lloc de això és així, tot és perfecte tal i com és, i si ho vull canviar i tinc tot el dret, puc mirar la manera de canviar-ho. Segur que aquesta frase, tot és perfecte tal i com és, et fa un mal a les orelles terrible. Jo me'n recordo fa anys que quan comences a llegir llibres més d'espiritualitat o que són més profuns i llegis la frase tot és perfecte tal i com és, et comences a emprenyar, no? És com, ui, no, com ha de ser perfecte tot tal i com és, no? Amb totes les desgràcies que hi ha al món, com ha de ser tot perfecte. I quan arribes al punt en què comprens, i dic comprendre des de la comprensió, i la comprensió l'obtens no amb això, sinó amb l'experiència, te n'adones que has estat gastant una quantitat d'energia lluitant contra les coses, contra el present, d'acord? Contra les coses tal com són ara, portant la teva ment cap a el que hauria de ser, és a dir, intentant percebre una realitat que no existeix. Una de les coses que més em demaneu, o bé quan entreu al meu curs online o a les meves sessions, un dels vostres màxims objectius és que vull sentir-me plena, vull sentir que estic vivint el moment present, perquè sempre tinc el cap amunt i avall, no? És una de les coses que més em demaneu. Doncs, per viure el moment present, el primer que necessitem és abraçar-lo tal com és. Per conèixer-nos a nosaltres mateixes i viure més des d'aquesta pau interior, des d'aquesta no lluita, el primer que hem de fer és obrir-nos i abraçar-nos al que som ara, deixar-nos sentir el que hi ha ara. És la coherència el que et donarà pau interior, no el ser perfecte. En primer lloc, la perfecció no existeix, no arribaràs. Està molt bé tenir-ho com a ideal, com a guia, com a direcció, sabent que aquella és la teva direcció, però no amb l'angoixa de no estic sent així, perquè si no passaràs tota la vida perseguint aquesta perfecció i estaràs malgastant la vida amb aquesta cerca. Què opineu? Podeu dir, no estic gens d'acord amb tu, a mi m'agrada que em comenteu coses. Llavors, el primer que us vull proposar aquests dies és que us deixeu sentir el que hi ha honestament, plenament, i us deixeu abraçar el que sou ara, deixant-vos-ho veure. I em diràs, bueno, i això com es fa? I jo ara com me miro, com me veig? Doncs el primer que has de fer, igual que si vols veure amb algú que tens al costat i el vols veure de veritat i no des del filtre de la teva ment, és observar-lo sense judici. I no és fàcil, no és gens fàcil, perquè el judici el tens a tope, està funcionant a tope tot el dia. Llavors, és observar allò que estàs veient com si estiguessis observant un quadre. Jo sempre que faig, quan treballem el calp, que per aquí algunes que m'esteu veient sabeu que és el calp, que és una de les eines del mapa de la calma que l'utilitzem per drenar emocions, sempre dic, observa la sensació, observa el que hi ha, sense intenció de canviar-ho, sense intenció de catalogar-ho de bo ni de dolent, sinó
com si només volguessis descobrir les característiques que té, però més com una exploració. És com si estiguessis explorant des de la curiositat. Igual que un nen explora des de la curiositat, no des del judici, no? Explora des del conèixer, des de vaig a veure, vaig a descobrir aquesta realitat. I després som nosaltres el que els diem, no, però és que això no hauria de ser així, hauria de ser d'una altra manera. Susana, què tal? Benvinguda. Que bé, m'has d'explicar coses, a veure com vas amb el curs. Molt bé, llavors, què hem de fer amb aquesta perfecció? Et deia, no hi arribaràs, et deia, això ens ho portem arrossegant des que érem petites, no? Des de que constantment ens deien tot el que fèiem malament, no? Tot el que fèiem malament, experimentàvem aquella sensació de rebuig i de solitud i d'abandonament i de pèrdua de seguretat i vam decidir, què vam decidir? Doncs vaig intentar ser perfecta per intentar aconseguir aquest reconeixement, que em veguin, per intentar aconseguir aquesta connexió, aquest amor tan desitjat, per intentar aconseguir sentir-me segura, no? Si no em sento rebutjada, em sentiré segura. Si no m'equivoco, em sentiré segura. Si no em surto de la línia, amb la qual també em veuen menys, perquè soc perfecta, no estic pegant el cante allí, també em sento més segura. Llavors és una estratègia molt vàlida que vam trobar quan érem, doncs, no sé quants anys teníem, que la vam trobar per sobreviure a tot aquell dolor que estàvem experimentant. És a dir, aquest dolor és tan gran que prefereixo negar-me a mi abans que seguir experimentant aquell dolor. No sabíem què fer amb aquell dolor. I aquesta estratègia ens va permetre sobreviure. Ara ja no tens 5 anys, ni 8 anys, ni 15 anys, però aquella nena està per allí encara. Està per allí encara amb el dolor de les carències. Però ara ets una persona adulta i tens recursos, més o menys recursos, però tens molts més recursos que fa 20 anys, 30 anys, 40 anys. Llavors, no ets la mateixa persona. Has superat un munt de situacions adverses i des d'aquesta persona pots reorganitzar aquesta estratègia. No tant intentar ser perfecta per evitar aquell dolor i per intentar aconseguir el reconeixement, la connexió, la seguretat, sinó de quina altra manera ho podria fer. És un camí molt bonic, és un camí per a valentes, dic per a valentes perquè certament per créixer amb aquest tipus de camins experimentes dolor, però és el dolor del creixement, és el dolor de deixar-te sentir el que hi ha i permetre't actualitzar aquell dolor, permetre't sentir aquell dolor, acompanyar-lo, atendre'l amb dolçor i deixar que es transformi. Això és el que fem amb les sessions, és el que fem bàsicament, quan apareix una emoció, quan apareix una sensació, el que fem és agafar aquesta sensació i l'acompanyem. No la volem rebutjar, perquè quan la rebutgem el que ens passa és que patim més. D'acord? Preguntes fins aquí. Acabaré aviat, perquè si heu sentit el timbre és que avui tinc convidades a dinar. Bé, alguna pregunta fins ara? Us vull comentar, si no ho sabeu, si no esteu a la meva llista de correu, faré un taller gratuït el divendres 29, no? És 29 aquest divendres. Faré un taller gratuït, sí, 29, a les 7 de la tarda i el faré online, no el faré jo des de Lleida, però em podreu veure des d'on vulgueu. És un taller que és per reconnectar amb aquesta nena que éreu, amb aquella nena somiatruites, amb aquella nena que es deixava ser com era, explorava el món des dels ulls de la curiositat, aquella nena que somiava, que tenia somnis, que creia que eren possibles, que no tenien límits, i aquella nena que jugava. És un taller que em ve molt de gust fer-lo ara, perquè pel meu moment personal que estic reconnectant amb aquesta part,
i m'agradaria que m'acompanyéssiu perquè en grup sempre descobreixes moltes més coses, no? Ens podem ajudar amb els miralls. Llavors, és un taller que durarà un parell d'horetes, a no ser que s'allargui, com el fèiem divendres a les 7 de la tarda, si s'allarga, per mi cap problema. Si no el podeu veure en directe, us l'enviaré, però el que sí que heu de fer és inscriure-us, perquè la sala només hi caben 100 persones. Llavors, és una sala d'una plataforma que és Zoom, llavors ho farem online i quedarà gravat. Si no pots veure en directe, jo t'enviaré l'accés una vegada ho pugi. A on t'has d'inscriure? Doncs us passaré l'enllaç per aquí. Si m'estàs veient des d'Instagram i te'n vas a la meva bio, al link que hi ha a la bio, allí cliques i veuràs la masterclass a Somiatruites, com tornar a ser una somiatruites per recuperar la teva pau interior. I és el que dèiem, no? El que necessitem és recuperar aquella nena que érem, perquè encara hi és i està cridant des del fons. Aquella nena, des del fons, està queixant-se de que no està sent vista, no està sent reconeguda, no se sent connectada, no se sent segura, no està atesa i està queixant-se. Llavors, el que farem serà descobrir aquesta part de nosaltres que està emergint, en el cas que ja estigui emergint o que està allí enterradeta, i el que farem serà a veure com la despertem. Justament, no des del rebuig de veure què trobem i de veure si no serà vàlid, que és una de les pors que tenim, és que si em descobreixo i no m'agrada el que descobreixo. I si, clar, és molt més segur intentar ser com esperen que siguis. És molt més segur. Té menys riscos i ja saps que el nostre sistema nerviós no ens deixa prendre gaire riscos. Així que serà un taller sobretot per treballar com obrim una petita escletxa i com anem atenent des de la calma, des de l'amor, des de la comprensió i des de la nostra part adulta com acompanyem aquesta nena que un dia, per necessitats, la vam rebutjar. Es va sentir rebutjada i vam decidir també rebutjar-la perquè creiem que era la millor opció. D'acord? El que passa és que segueix queixant-se. És aquesta lluita interna que sentim. És com, clar, com hem de sentir pau interior si estem en lluita contra el que som. Ens hem convertit en adultes serioses, responsables, que no ens permetem jugar, explorar, experimentar, no tenim temps, tenim massa obligacions i, evidentment, això ens fa patir. I aquesta incoherència és el que ens produeix tant dolor i, sobretot, tanta inquietud i que no sabem què fer amb ella. Llavors, el que farem serà destapar aquesta nena, us ensenyaré com acompanyar aquestes emocions i sensacions que apareixeran. Ja us dic que és un taller per a valentes, però no serem kamikazes. Vull dir que no volem retraumatitzar-nos, sinó que el que volem és saber com anar-nos acompanyant a nosaltres mateixes amb aquest carinyo que ara ens podem donar. Encara que no en sàpiguis, però en podem aprendre. Sempre estem aprenent. D'acord? Doncs, avui ja et deixo. Me'n vaig a dinar. Si et vols apuntar al taller online i estàs a Facebook, doncs me sembla que a la pàgina de Facebook Glòria Cornet Viu en Calma trobaràs l'enllaç, perquè aquesta setmana ho he pujat un parell de vegades. Sara, quan surt el taller? El taller el farem aquest divendres a les 7 de la tarda, és a dir, la setmana que ve a les 7 de la tarda. Us ho recordaré el divendres de la setmana que ve, al directe, i quedarà gravat, d'acord? Si no el podeu veure en directe. És interessant que el vegeu en directe, encara que sigui un tros, perquè em podeu fer preguntes, perquè podem estar aquí, però és una plataforma que si porteu els cascos em podeu preguntar amb veu i si no podeu escriure. Si no voleu sortir a la imatge, podeu fer només escrivint, d'acord? Però és interessant perquè ja que és un taller, és un taller que si el vius en directe doncs és molt més ric. Sobretot perquè em podràs explicar la teva experiència i llavors et podré donar l'estratègia que jo cregui millor, d'acord? Així
que res, celebrarem el Black Friday, i ja us vaig dir, els que esteu a la llista, que jo no soc gaire fan d'això, i vaig dir, bueno, pues, en lloc de vendre alguna cosa, faig una classe gratuïta. Vale? D'acord, ens veiem el divendres vinent cap a les 2, ens veiem el divendres vinent a les 7 amb el taller com tornar a ser una somiatruites per recuperar el teu apau interior. Ompliu el formulari, que és el nom, el correu, i aquesta tarda us enviaré un correu amb les dades, aquesta tarda quan tingui un ratet, d'acord? Si tens alguna pregunta, me la pots fer per aquí a Facebook, a Viatge a la Felicitat Conscient, que ja sabeu que es queden aquí els vídeos allotjats, i si no, per Instagram també em pots enviar un privat i quan tinc un momentet et contesto, d'acord? Així que dona-li voltes amb aquesta intenció de per a què estàs perseguint ser perfecte o un ideal que tens al cap. Pregunta't per a què, d'acord? I pregunta't per a què fins que arribi un moment en què ja no tinguis resposta. Així sabràs aquesta intenció positiva, que diguis jo per a què vaig al gimnàs perquè m'encanta i disfruto, o hi vaig perquè així aconseguiré un cos més acceptable i em sentiré més acceptada per la resta, d'acord? Deixa't sentir el que sents. El camí a tu mateixa és ser honesta amb tu mateixa i tot està bé. Llavors, si és aquesta la raó, benvinguda sigui. El que volem és descobrir-la, només. Perquè aquí aquesta raó ens està parlant d'una necessitat no satisfeta, que és no em sento reconeguda. I aquesta és una manera d'intentar sentir-me reconeguda, d'intentar cobrir aquesta necessitat, aquesta carència, amb el vehicle de, per exemple, el gimnàs, d'acord? I és molt diferent anar al gimnàs, dic el gimnàs com, jo sé, ioga o alimentar-te bé, des del plaer d'alimentar-te bé, des del plaer de cuidar-te, que des del rebuig de lo que ets, d'acord? Estareu d'acord amb mi, amb que és molt diferent la sensació. I aconsegueixes fer-ho des del plaer com més et reconeixes i com més t'acceptes tal com ets. Perquè llavors t'estàs respectant i t'estàs estimant. I llavors ho fas no des de la por de si no soc així em rebutjaran, sinó ho estàs fent des de l'amor, soc així i vull alimentar-me bé per mi, perquè m'estic estimat, d'acord? Explora aquesta proposta que t'he fet avui, comenta'm el que vulguis i apunta't al taller, que serà molt xulo, d'acord? I aprendrem totes, no només vosaltres, jo també aprendré molt amb les vostres experiències, d'acord? Molt bé, doncs, la calma és un hàbit i s'entrena, així que entrenar a calma. Ens veiem la setmana vinent. Ciao, ciao!